Jo soc Pitars d'Artana. Jo soc Pitars, què? Pitars Torres. Torres. Ma mare Torres. Ahà. Torres ja no és d'Artana. No, no, ma mare era d'ací. Clar, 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 clar. Sí. I a què se dedicaven els teus pares? Mon pare ha sigut tota la vida a Ferraor, el millor que ha hagut en la província. Que barbaritat. Què mos havien dit també? I el meu germà a Ferraor també dels millors de la província. I després van ser serrajeros tots. A la zona ara que van ser un poc, però ferrava el meu germà a particular als de València Nava. Mare meua, mare meua. I vaig tenir amb la pata que tan sa que estava va agarrar un càncer de fides, va morir als 63 anys. Ostres. Tota la vida treballant, va ser president de festes, amb la Moixman també va ser reina, ha sigut concejal, quan a Franco, i vull dir-te jo que bé, una família bé. I entonces vull dir jo que després d'això jo he sigut també serrajero, jo he sigut soldador, una meravella. Soldava totes les dies muntonaes de vigues per això d'encofrar, no, i si d'ací a camionar és el que de sot, des d'ací al carrer. D'ací baix és el carrer. Clar, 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 que ara és el pub que me queda a mi, que sí, el tinc alquilat. Sí. Que és el bon, que diuen. Sí, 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 que ara hi ha un altre nom i ara l'han alquilat a uns altres i ara volen tornar a ficar el mateix nom que tenia. Perquè igual la gent igual diu món el bon. Clar, i així no és que és el que n'hi ha. Tu mos dient Jesús el del bon. Sí. Els de la mar, el Bacus també ha estat. I en l'estany, que se diu l'estany, no dic ningú l'estany, tots al tròpic, que això era tròpic primer, quan el vaig fer jo. I tròpic en fora mar allí, que ha estat després el Marea, que per això ha fet l'edifici que van fer i va ficar el restaurant, perquè si no, no estaria allí el Marea, si no la gràfica també estava jo. Allí tenia un altre pub, que seria Tròpic, això és, allí se tenia el Tròpic Nules, i clar. Tròpic Playa, clar, Tròpic, clar. Allí dient Tròpic Beach, ah, perquè va ficar el nom una estrangera amiga meva, que venia tots els anys. Sí, sí, sí. I allí, a fora mar, vaig fer allò amb unes tombones, i allí era una meravella, el que passa que per agobiar-me massa, de dur allò per preparar-ho, i allí tenia un xiquet, una xiqueta que portaven tots els fins de setmana, això en hivern. Sí. Però en estiu jo estava allí també. A veure, uns anys que no tenia allò de l'estany encara i tenia allò. Tenia això i tenia allò. Sí, sí. Vaig dir, no? Sí, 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 clar. Sí, i entonces, doncs vull dir jo que allí tenia tot el camp i que allí estendres, allò era una meravella. Jo és que on ha estat, ha tingut 7 pubs entre la mar i Nules. I s'ha tingut sempre plenets tots. Sí, sí, sí. No se podia entrar. Que meravella. Més bona gent que he tingut jo no ha tingut ningú. Ningú lío mai. Ni la Guàrdia Civil mai ha vingut perquè ho lío. Venia molt perquè jo me portava ben ells. Clar, clar. Allí de nit, en la mar que vaig aplegar, després de treballar així tot el dia, m'anava a la mar totes les nits. Mare 10 meva. Anys. Ostres, que barbaritat. I allí quan aplegava ja estava la gent esperant-se per entrar. I tenia un amic meu, que era fadrí major que jo, i ell i jo m'anàvem totes les nits. Venia així, jo anava per ell, allí a fer el sopar, i sopàvem ell i jo, i sempre teníem gent per sopar allí. I entonces, doncs allò de nit era un escàndalo, i me'n venia a vegades a les 3 i les 4 del matí, i a les 7 i a les 8 amunt a baix, me'n anava a fer. Vaig estar, ma mare era molt matinera i anava a missa tots els dies. I quan venia, i mon pare i el meu germà estaven baix, però a mi no me diuen res, ells, però ma mare no parava. Ja estàs baix, ells, tu sí que, ai, què fas? I a mi jo m'acabava de gitar. Mare meva, Jesús. Però com allò m'agradava molt, clar, això també m'agradava, perquè jo he sigut un bon treballador baix. Això t'ho dic de veritat. El meu germà m'ha vingut molt sempre i ha fet jo sempre el que ha vingut d'ell, sempre m'ha ajudat. El tròpic, sí. Me va fer ell un altill, el meu germà de ferro, en un farol a entrar, que allò era de cine allà a la cara, sí, a l'avenida sí, aquella. Sí. Home, el tròpic jo he anat amunt tot arreu, eh? I entonces en el tròpic era una monada. Després del tròpic van fer, vaig ser-lo de la mar d'allà de primer fila, sí. Que seria el tròpic Beach. Sí. També em va fer totes les portes, dir-me a fer una barra, de tot el que volia, ell sempre el que volia. I així, doncs, a la que vaig, hasta que vaig acabar ja, a estar sempre en el bar. Però jo, igual en el tròpic, com en la mar, en el Bacus, jo treballava així totes les dies de matí. Mare meva. En el Bacus tot el dia, i m'anava quan acabava l'hora de l'esprar. Però quan valia la pena, perquè jo tenia tanta gent sempre, clar, clar, clar. Jo d'ací baix no demanava mai cap perra, a molts demanava ningú. Jo el que guanyava, jo me sobrava, perquè no guanyava més que ells. I això, vull dir jo que ho ha tingut molt bé. I la gent m'ha volgut molt. Venien els pares, després ja s'han casat i me feien els fills. Cuida molt, com a vosaltres, me feien. I riny els 6x6, jo no mai els he dit als pares res, però jo els he renyit. Els que no m'ha paregut bé, els que feien, els ho ha dit. Però els pares no els he dit mai res. No, vius, així no necessita cabells. Arlanto jo. Home, era l'època clara, clara.
sí. I quin any, quants anys tenies quan vas començar en l'hostaleria? Jo va començar a començar en l'hostaleria perquè estava treballant baix. Clar, això clar, va ser que així en Nules hi havia un bar que es deia el Desert. Conegut, sí. Conegut, que era sí. Pa morir els tres germans. Eren dos xics i una xica. Sí, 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 sí. Tots tenien nòvia i, tots i això va ser un boom que volien, tant que volien ser, venien tots així. Sí. Però se van cansar. Ja. Els dos, 4 o 5 anys se van cansar i ja ho van abandonar. I sa mare, que era peluquera, sí. Doloretes, ella baixava pobra baix perquè no volia tancar-ho. Ja, clar. I dalt l'esperaven, baixava, pujava, tancava, tornava a obrir. Ja. I allí anàvem després de dinar a prendre cafè. Jo, un any, a festes de Sant Bartomeu, ella ho tenia obert i allí estava soletes. Jo li dic, vols t'ajude? Diu, ai, si vols ajudar-me, bueno, me fico a ajudar-li. I totes les festes, allò estava ple de gent i jo allí, després que m'anava als bous, però en comptes d'anar al bou, m'anava allí. Sí, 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 sí. I li vaig ajudar i ella diu, això tenies que agarrar-ho tu. Va veure que jo tenia arte per d'ahir. I un amic meu i jo es vam agarrar. Ell estava tot el dia, que no treballava entonces, i jo anava a migdia perquè dinara ell i tenia després de sopar. Què passava? Aquell era més per dalt i la setmana van quedar, perquè jo anava de nit i moltes vegades ell si se n'anava me quedava jo soles. Clar, i jo totes les dies no podia aguantar tant perquè treballava. Clar, ja veus, mare meva. I li dic, mira, quan te'n vagis a sopar, la setmana que vulguis no tornes. I jo faré el mateix, la setmana que jo estaré, que tu estaràs de nit, jo tampoc vindré. Aquell, la setmana que estava, no parava pa que si va callar i pronte, pronte, tancava i se'n lleva tots. Ah, què va passar? La setmana que estava ell no anava ningú. Claro. I la setmana que estava jo, a les 3, a les 2, perquè no mai morien res de tancar. Claro. I així no va ser. Claro, a l'ell cansar-se, vam estar ahí 2 anys i 2 anys en el Bacus, ell i jo també, en estiu, vale, però ell se va cansar. Jo dic, li dic a la vegada, mira, jo així no vull continuar això, perquè jo no puc. Jo, si tu vols que agarre el Bacus, jo allí obriré, si puc, totes les dies. I en l'estiu, pues, tancaré. Bueno, encara no tenia res, els primers anys. Jo allà aniré en l'estiu, si vols, i entonces sí que m'he deixat així, anàvem, perquè allò era tot el dia, en la mar. I me'n vaig anar a la mar aquests 2 anys, i després ja vaig continuar jo 10 anys allí, a soletes. Bueno, jo i camareros no he tingut un avell. Però vull dir-te jo que jo anava allí a obrir depòs d'ací, tot l'hivern, totes les dies del món, ploguera on nevara no fallant ni un dia. Madre ma mare feia, però on vas? No l'havia caudi, però allà estaran així esperant-se al carrer. Ah, i així era. Ja no vagis, ma mare, pues jo vull que anàvem. I allà m'anava. I així anàvem a estar 10 anys en el Bacus. Totes les dies del món jo, en estiu estàvem allí, però en hivern, totes les dies del món jo pagava allà, i així xic amic meu. I allí sempre hi havia una parella que se quedava a sopar. Feien dos tortilles, qualsevol cosa, i sopàvem allí. I de nit, plenet. I vull dir jo, venien allí la Guàrdia Civil i la policia de Nules, i jo, i se feien carajillos, que es feia molt bons. Hombre, seguro, vamos. Claro, un carajillo 8 hores en l'hivern, que feia molt de fred, i no, sí. I no pagant-lo, doncs els homes no dien en la vida res. Claro. Allí venien i es parlaven en tots els xicuelos que havien, claro. Xicueles, que sempre hi havien també xicueles i xos que eixien més. Claro. I aixina, allò s'ha de fer popular, que per la nit hi havia dies que hi havia moltíssima gent, però és que els fins de setmana no se podia entrar. En hivern igual, en hivern igual no se podia entrar. Allí el solet la gent venia, claro, tots venien a un cotxe, en dos a venir un altre cotxe. Allò de cotxe se ficava que no se podia ni aparcar. Però quan vaig fer el tròpic de Nules, la Guàrdia Firme va dir, allà no és així. Allí no t'han dit mai res, però sí que tinc en compte tota la gent que se va algun porro, que allí no s'ho han de fer. I la gent va complir, ahir no se m'ha fet ni un. Ah, que meravella, eh? Ni un. Que meravella. Sí, sí. Més limpio que ahir no ha tingut a cap posto. Sí, en tots els postos que ha estat. Mm. Ha tingut limpio sempre, no de piso, no? De gent. Mm. Deu dir de veritat, ha sigut l'amo de la gent. Però han portat en mi tots, que m'han volgut molt. Pregunteu-ho, això sí, pregunteu-ho no, no, que vulgueu. Sí, sí. Tenim moltes referències. Ha tingut la millor sí, clientela sí. De la província. Tots els que han vingut des de fora sí, sí, han sigut tots bons. No ha sigut ningú va dir enviar-ho. Perquè el que venia, que no m'interessava, no tornava. Jo he sigut prou per això. Està clar, jo, este no me va, no me xoca, este no me xoca, no tornarà a vindre i no venia, eh? Perquè jo li dia el que tenia que dir-li i ja no venia. Clar, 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 clar. I quins anys vas començar? Quins anys és tot? Jo, doncs pues, això, jo tindria entonces 21 anys. O 22 o 23 per ahir. Clar, molt jovenet.
Ahí tinc fotografies, sí, la fotografia. Els anys 70 seria, aproximadament. No? Per ahir 70 o per 75, per ahir estava. Sí, per 75, que va ser els anys més bons de la mare, que allò estava... Allò era un escàndal. Jo no he vist allò tan ple com jo ho he tingut. Sí, les entrevistes mos ha dit, eh? Claro, en concret se cita el Bacus i les moltes coses que se feien. Mos han contat que feu... Mira, este era el meu germà. Ostres, mare meva, l'Emili. Sí, t'agrada, sembla, a mi? Sí, se sembla. Però vaig ficar un dia jo i se pensa que era jo. I no me sembla molt a ell, perquè ell se sembla més a la meva germana. Yeah. I a mon pare. Jo sembla més a la mare. Vore. I què? Què més voleu saber? Mos van dir que vau muntar tabla flamenco i tot, a més. En el Bacus? En el Bacus el tabla flamenco estava quan estava en els Amors. Després allò es va perdre. Vale. Perquè aquells van avorrir del tot, que allí tampoc anava ningú. Ja. Nosaltres, en el 17, sí, que quan vam començar no anava ningú, ja, que ahir vam comentar, perquè en la mar fiquen molts xiringuitos per veure mar i coses, sí, que, sí, i el teu company meu, que som amics, però ja fa anys que no treballa, ell s'ho va deixar als 2 anys d'estar allí, vull dir, que ell, això no va continuar. Aha. Ell és llaurador. Però vull dir-te jo que també he tingut molta afició perquè tenia un amic en Castelló, que li diuen Pepe, el nàutic, que ella anava molt a l'ajuda de camarero, però és perquè eren molt amics i li interessava, perquè després anaven de viatge i tot això que passa, però ell no continua tenint res d'ell, anava allí perquè era amic. Me diu, si agarrarem un xeringuito d'això, s'altra vegada, que no podem perquè som majors ja, i entonces diu, i farem el que vam fer ahir, no mos cabria la gent. Nosaltres vam començar el 17 per l'esperar, en unes tassetes que n'hi ha de... que a vegades n'hi ha per ahir, si n'hi ha alguna. Tassetes de test? Això d'ahir vaig, ho veus? Sí, això d'ahir vaig a la planta. Sí. Això fèiem xoriceig a l'alcohol. Mare meva. Tallàvem trossets de pa a rabanaetes. Ah, i fèiem l'alcohol ahir i davant de la gent ens ho donàvem i ells ho ensenien i tot. La tasseta en l'alcohol i dins el xoricet. Tu no te pots imaginar, no en teníem prou ahir. Això es va fer famós. I este me diu, això ho farem altra vegada en la mar, per l'esplai a les 7 i després de sopar o para de sopar, no mos cabria la gent. Sí, sí. És que també estava bo. Clar. Se tornava torret en l'alcohol i tu no saps el que feien, no tenia... Hi havia despraes que mos acabaven, no m'ho quedaven. Vale. Això ahir. I allà al Bacus també ho han fet, això. Nosaltres, els primers anys que hi vaig estar en este. I ahir mateix vau comentar, diu, si n'agarrarem un xeringuito d'això, si us comencem a fer el xoriceig, ho tindríem a treballar ple. Un poc de gràcia, ja ho crec, mare meva, ja ho crec. Sí. Doncs concerts i coses d'estes, vosaltres no fèieu. I és que jo no he necessitat mai fer-ho perquè tinc massa gent. Ah, no, mira, a mi venien les cases a oferir-me pa fer allí clar, un poc de disco mòbil i sí, donar metgeros o donar no sé què, no sé quantos, no he vingut mai. Ja. Perquè no me feia falta. Clar. Perquè això ho fan els postos que no tenen res, però sí, és que jo no cabien sí, sí, a cap posto. En aquell tròpic d'allà, quan els van fer, sí, allí no se podia ni entrar. Mira, si te dic, quan fèiem festes, quan era un dissabte de moltíssima gent, els vàters estaven allà al fons. Per exemple, entraven per així sí, i els vàters estaven al final. Sí. Que allà també hi ha un jardí, que jo sempre he tingut fissió a això, que este, així, això que hi veus ahir tapat, ho veus ahir, això antes estava destapat i ahir baix hi havia un jardinet que de dins del bar se veia, ai, ahir a l'oí. I això és el tròpic de baix. Mira, això és el tròpic. Doncs sí, pues ahir dos estaven de d'ací sí, i la finestra a l'aix se me l'han tapat, però ahir hi havia plantes que eren amonall, llum verda de nit, que des d'allà dins allò feia preciós. Clar. I allà ho tenia igual. Clar. Allà en aquell post ho vaig fer així perquè allà em va agradar. Clar. És que això ho vaig fer quan el meu germà va morir. Al que va ser el taller, que ja no treballàvem, estava clar, això parat. Clar. I li vaig dir al meu cunyat, si tu vols, jo te pagaré. Perquè això és d'ella i meu al local, però el bar és meu, ho ha fet tot jo, ella, clar, i no pinta res. Jo li pagué el que va quedar, i jo dic, si vols te pagaré del que t'agarra, el que quedem, jo faré si vaig això. I va dir que ja que sí, i això va ser un altre èxit. Mm. Vull dir jo que no he tingut mai perea de fer coses. M'han empenyat, m'han desempenyat. Allà vaig comprar les de la casa, després de tindre el bar allí. El local i tot el vaig comprar. I després, al ja deixar-lo perquè el vaig traspassar i no anava com tocava, vaig jovent. I vaig fer després això. Entonces tú desde 20 y pocos años... Jo he estat 55 anys en això. Mare meva! Sempre al puesto, eh? Ja pots dir el que vulguis. Sempre complint. Jo no he anat mai a cap puesto tenint el bar obert. Sempre ahir. Encara que s'ha tingut camareros o camarers, que si vaig a vegades n'ha tingut 4, i en la mar, a vegades n'ha tingut 6. Dies de mercat, i dies de dissabte, i dies de festes, i dies de tot, allí no es podia entrar. Té un dia per allà al tròpic. Mira si hi havia gent
que en festes que hi passaven els bous i tot per allà, la gent anava a orinar al jardí que n'hi ha al mig per no entrar allà dins perquè no es podia passar. No es podia passar. Així mateixa, que jo de nit, en Nochebuena, en Nochevieja, no obert mai, perquè a mi aquest tumult de la gent borratxeta no m'ha agradat mai. Això no, sempre no m'ha agradat, i s'ambient de la gent així. Sí, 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 sí. I per l'Esprà, allà no havia obert mai de nit, a les 10, quan ja anava, ja no obries de demà. Però sí, obria, perquè així venien totes les fàbriques. Després de dinar estava al carrer d'Esperança per obrir així a fer-se les copes. Clar. I tu saps la gent que jo tenia així per l'Esprà, que quan s'acabava per tornar a obrir a la una, després que la gent sopava, mos sí, tenien que quedar a limpiar-ho perquè era un toll de gent que havia totes les frases de nit. Hasta les 10 no se podia entrar. Clar. Nochebuena, Nochevieja i el Rosón. Mare meva. Obria perquè valia la pena també, però és que ja me vaig fer aixa bien d'obrir, però a les endemà així no obria ningú, tot a nules. El dia de Nadal i Nochebuena i tot això, i Nochevieja i els Reixos. Sí. Jo l'estava obert i no se podia entrar. Mira, si voleu vaig entrar a veure, tinc la clau. Sí, això t'importa. Tinc la clau jo baix sí, perquè, sí, perquè ja està a treballar alquilat. Si sí, es tenien la dissabte, lo de la pandèmia, ja està alquilat a treballar des d'ahir de la Macorina. I tindran la Macorina i el sopapap. Te ho dic jo perquè ahir jo tenia una entrada i hi havia unes arcades i hi havia com una miqueta de més intimitat, de parelletes. Sí, sí. Tot el que ahir baix, de butacons i de butaques i taburets, tot ahir dins, i se quedava una nave. No se podia tirar una agulla. Des de l'Esprà ja ho llevava. Sí, sí, sí. Però és que a la setmana, quan jo obria les 3, ja estava tot col·locat. I a vegades ho feia la xica que limpiava, jo l'ajudava, i a vegades no venia i ho feia jo. Però jo les 3, quan obria, tot el bar estava ple ja de tot, de butacons. I ahí venien després de dinar, s'omplia ple, l'agitar, l'altre s'agitar, però no se podia passar. És que havies de votar per passar, de gent que havia. I ja s'hi surt complidor. Que ho sàpies. Ai, i si 6 dies de Nochebuena, així tancàvem de dia. Ja, venia la limpiadora, limpiava tot ben limpio, se col·locava tot i a les 3 obert, que no obria ningú. Clar, hombre. Ha sigut treballar ara, no? Ostres, pues, perquè ho fiqueu ahir, que és veritat. Mare meva. Sí. I te vas deixar la ferreria? Claro, a la ferreria me la vaig deixar quan vaig obrir així. En la mar, podia portar en el tròpic, també obria igual allà a les 5 de l'Esprà i jo a les 6 hores, a les 4 me'n pujava, me'n dutxava i me n'anava. Totes les 10. I el meu cunyat, primer mon pare no, el meu cunyat que vivia allà, me pareix que ma mare entonces ja s'havia mort. I entonces jo menjava que la meva germana. Sí. I el meu cunyat totes les nits me duia el sopar. I jo no m'he anat a sopar a cap posa, el sopar va de la barra. Que ahir tanquen per sopar, allà tanquen per sopar, jo no he tancat mai. M'alçava a fer un cafè si venia un, no he tancat mai. Sí, sí, sí. I clar, que t'ho diga jo, no n'ho cap. Mare meva. És la veritat, perquè sí, és aixina. Sí, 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 sí. Si m'ho diu anar la gent majoreta que ja són casades totes i tenen fills ja fadrins. Ja quanta falta vos fas, encara me diuen a la mar, quanta falta vos fas. Sí, sí que mos han dit. Però sí que mos han dit. Ja no pot ser, que jo ja tinc molts anys. Ja has treballat prou. Ja he treballat prou, sí, en la mar ha sigut també allò, va ser un èxit. Allí quan em van donar aquella caseta de la mar, la terrassa, també estava el tillosco sense res dins per ficar ni un got. Allí vaig fer jo la posamenta de la cafetera, tot rodant distants per ficar goig i de tot el que feia falta. Per ficar la música, per ficar tota la música, la tenia dins, no la tenia allí, però en els fils allí ho mudaven, però dins. Vaig plantar 8 moreres, mare que encara estan, i ara han fet una terrassa i n'han llevat algunes. Sí. Dos davant i allí en tota la de son hi havia que era un sombrillo, però fins que es van fer grans, vaig notificar si l'entrava un toldo enorme de gran, que estaven expostes, que tots els anys ho alçava, i és que van agarrar després de mi, no alçaven en res, quan venia l'estiu tot trencat, i darrere una carpa redona que també la desmuntava tota als desferros. Jo he sigut molt complidor, les coses com siguen. I cuidar-ho tot l'any, perquè si no se cuidaven les plantes, se moria tot. I no hi ha vingut ningú a cuidar-ho més que jo, ni de l'Ajuntament ni de ningú. Sí, sí, sí. Lo que passa és que ara no me volen i me van tirar fora. Però és igual, serà aixina. Que bé, que bé. Això ha sigut. Tu encara has conegut això de ferrar animals? Sí, lo que jo no he ferrat mai. Ja, però tu ets jove. Jo he sigut serrajero. Clar, clar.
Me comprens? Ha fet portes, ha fet reixes, ha fet els passamans d'escala. I ara més soldadura, no? I soldar número 1. Així, si els camions plenets els d'allà dalt, cada dia, eh? Després, així fem portamaletes de bicicleta. Estem a centenars. Teníem diverses cases en La Banya, en Castelló, en València, que vinien d'ússeles, perquè entonces això se gastava, el d'això. I es fèiem a centenars, i així teníem hasta un xaval que venia a pintar-los. Però és que jo pintava també i guanyava tots. Tu m'ho compres avui, eh? Ha sigut amb un tot treballador. En la feina esta i en tota. Els dissabtes jo vaig al taller, se podien menjar, podien fer bodes si volien, tot arreplegat, els trossets de ferro, tot arreplegat, cristaleres que n'hi havia així per donar llum, i allà fora, dos cotxes que teníem ja, tot limpios dels cotxes, el meu i el del meu germà. Al carrer tenia una goma, i on deixava brillant el taller, quan la meva germana va serena, el dia de Jocs Florals, vam fer baix el convit. Ostres. No es podia entrar i tot ple de terraures, que en fotografies de l'àlbum que jo tinc d'ella, igual està, si ho vam fer, tot ple de terraures penjant, i allí que va vindre una campana de mantenedor, i de president d'honor també, que era en una cita vagada en Borriana, que va ser una meravella aquella festa de la meva germana. Doncs baix vam fer la festa de la meva germana. Tot ple de ferraures i ferros, però ahir se va fer. Que meravella. Perquè era molt gran i que havia gent. Clar, clar. Ja veus, és gran això, és grandíssim. I això, sí. Te podem preguntar quin any vas néixer? Jo vaig néixer l'any 30... 1938. 38? Sí. 38? Sí. No pot ser? No poc. Sí que pot ser? Però estàs molt jove. Això sí, no sóc ningú més, ja m'en deu 12 anys i 15. Jo tinc 52... 82 anys ja fet. No s'ho creu ningú. El que me coneix ho creuen, però si no me coneixen no s'ho creu ningú. Perquè l'ha llevat 10 com a mínim. I més. A vegades me n'han llevat que em dona alta vergonya. És la veritat. Però sí. Ostres. I sóc bessó. Però va morir als 9 anys. Als 9 mesos. Vam néixer en guerra i al final... I entonces la xiqueta era menys menjaure que jo, segons diuen, i me va agarrar uns ataquets i se va morir. Pues i això. Però no s'ho creu ningú. És que me coneixen, sí, que la gent ho sap. Però és que me fan és que compto no n'hi ha cap. Ja pots buscar a què vulguis, no n'hi ha ningú. És que no n'hi ha... Jo vaig a la mar a peu totes les dies, encara. O en la bicicleta. Ahir vaig anar a la bicicleta i els vidres van anar. Pam, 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 vaig i vinc. Ha tingut molta salut, també, eh? Això, de veritat, molta salut. El que passa és que sempre hi ha alguna coseta... Però ara mateix, veus, la boca fa poquet de la fica tota nova. Que no tenia alguns fallos, i així davant les tenia molt xucotiues, i quan me ria estava molt lleig. I ara val la pena riure'm. Me les enfundades totes, dalt i baix, 7 o 8 dalt, i de 7 o 8 baix, totes fundades bones, saps? Que ho tinc molt bé. I darrere porta tot l'aparateig, que no és una fica més claus. I jo dic, està de dalt perquè tan de forat. Però és que ho porta com si fora meu. Veus, ahir, dos miquetes ahir del terretig d'ahir, ho porta que ni se meneja ni ho ha dut tan rebé com ara. Ja ho ha parlat dues vegades, però ara ja ho ha parlat bé del tot. Sí. Que bona veritat. Ostres, jo te feia... Pues 80... 70... Pues sí, un home l'altre dia, no sé, m'estàvem, i me'n va fer 65, i dic, escolta, això és un xiquet, 65 anys, i en tinc molts, molts més. No m'ho puc creure, i no se ho podia creure. És que ni es meges quan vaig. Venien alguns de Borriana, un Alfredo Rey, que es canta or, no sé si es coneixereu. Home, ja ho crec, mare meva, que maravilla. Ixes amb un tomí meu encara. Sí, sí. I hi havia dos o tres que eren més dones que homes. I també venien, perquè allí podia... El que jo et dic, el mateix que em van dir la Guàrdia Civil de los porros, això ho vaig dir jo també d'ells, quan m'hi imagino, sí. Jo dic, jo no vols dir que no vingueu, però jo, com fos a vegades allí feu, que a vegades se ficaven a cantar, quan no veia aixina massa gent, a mi s'ambient, t'ho dic de veritat, no m'ha agradat mai. No és que no vull que vinguin, ni anar jo igual vaig. Però aquest ambient m'ha agradat tota la classe que he tingut. Tu me comprens? Sí, sí, sí. Jo me faig en tot en ells, però així a Nules no han vingut quasi gens. Sense jo quasi dir-los res, dos coletes que vaig dir, ells van creure. Però me faig igual en ells. I he anat a festes en ells també, però vull dir allò que l'ambient, a mi ambient, aquest ambient no m'ha agradat a mi. Cada un li va una cosa. Jo que vinguin a vegades, o els que han vingut, jo anar també igual, però... I aquests llocs que n'hi ha, que només hi ha aquest ambient,
A mi això no m'anava. Ja. Molt bé, molt bé. Juan Carlos, sí que ell li agrada, no li agrada, no, però també ho aguanta tot, vull dir. Sí. I ell és molt graciós per totes les coses. Sí, jo també he segut. Ell ha escrit llibres, a més. Jo també he fet festes i tot, allí n'han fet, també. I allí els canta també Fredo Rey a vegades. Però així, ells han vist el millor, tot l'ambient que jo he tingut diferent, venint tota aquesta gent, millor no l'ha tinguda. A vos me compres que ho dit, eh? Totes les coses són conforme són. Sí. Unes coses lleven a altres i altres no lleven a unes. Sí. Jo m'ha fet molt en ells i ha sigut molt amic del Fredo Rey, saps? Ha sigut tota la vida. Però jo, aquesta transvient de l'altre tan mariquita, això no m'ha no anat mai. Ja, ja. Sí, sí, sí. Però m'ha fet en tots. Clar, així han vingut. Així mateixa, en aquesta part d'ací, així també ha vingut poc. A la mar sí que venien, i a la mare meva allà també, allà a vora mar. Clar. I en la discoteca i en l'estany crec que no he vingut mai. És que totes les formes llamaven tant l'atenció quan venien, perquè eren molt assagrats. N'hi havia un que dient la xatxa, que era molt graciós. Que no en venien molts tampoc. Allí no és que venia gent de Caposta, venien només ells. Clar, clar. Els de Borriana, ni venien de València ni de Caposta, però no era un posto que s'havia fet amb molts d'aixes un. Però ells són del costat i venien prou. Clar, clar, clar. Hi havia el xatxo, que li deien la xatxa, era molt graciós, jo m'agradaria molt en ell sempre, i la peràcia molt. Que bé, però clar. Dit jo de que sí, han vingut, i la gent també, si venien no es deien res tampoc, però, era sí. Normal. Lo que passa que no se va crear un ambient a aquest estil. Ja, ja. Quan han volgut vindre han vingut, però no ha sigut una cosa... Com jo també he anat a València, molts clubs de mariquites. Home, i tot més hi havia aquest ambient. Clar, que sí. Era només això, però jo això... Per mi, per tota la gent que jo he tingut, no hauria sigut bo. Ja, ja. M'he compreguit o no? Sí, sí, sí. No, allà l'ambient era... Bueno, la gent que mos ha parlat, l'ambient era tot el poble. Tot el poble, sí. I de fora del poble. Sí, sí, no, deu dir Borriana. El Nules era el centre, ja, entonces. Borriana, ahir Villarreal, la Vall, sí, Vilavella, sí, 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 Vilavella tot en ple. Sí, sí, sí. Venien quatre o cinc d'esta gent i no passava res. Se rien, però no era... No era ambient, era de tots. Era de tots, sí, sí. Sí, de quina és. Llavors, n'ha tingut set de pubs entre si allà. La mare ha tingut el Bacus, sí. Ha tingut el Vora Mar d'allà, que es deia Tropic Beach, sí. L'Estany, el Beach d'allà, dos, i la terrassa a l'Estany. I aquí, sí. pues la mare, tres, ja van. Aha. Tres, i així ha tingut el tres, el Tròpic, sí. El Bonc, sí. El Desert, i la cafeteria Colón. Mare meva, que no sabia. Pues, mira, la vaig tenir que deixar perquè no cabien ahí. I com t'aclarides, mare meva? Bueno, no és que tenia tot ja una. No, ja, però vamos. La cafeteria Colón, sí. La vaig tenir que deixar perquè allí no cabien. Clar, clar. Passava la gent allà a la moda, que també va ser un bar famós, i quan vaig fer este li vaig llevar tot. Tot. Sí. Quan vaig fer este pub de Silló, sí. La moda, que anava tota l'any jove, que eixia de l'institut, sí, ho vaig llevar tot. Va ser la meva època, també. Perquè jo a les 3 sí obria, si vaig. Ah, i en comptes que de ja se'n venien així, no es podia entrar, tampoc. Ho dic perquè, no sé ara per què ho dia això, ho dia perquè així he tingut això, així en la cafeteria eixa. La cafeteria se dia cafeteria Colón, al carrer Colón mateixa. Sí. Allí va vindre un moment que hi vaig tenir que comprar, o me van dur caires plegables i en estiu se les ficaven les letres al carrer i no se podia ni passar. I me feien, xau, obri una altra vegada alguna cosa, fes una altra cosa més encara, que no acabem. I me vaig fer l'ànimo i és com vaig fer això. I això va ser, això ha sigut el més boom de tot. Que meravella, eh? Sí, sí. Perquè és molt gran, així que molta gent, clar, i així ha vingut moltíssima gent. Ara, després la terrassa de la mar, que estan així, ja me van donar allò, l'Ajuntament me'l va donar en la mà, i ja es va tot. Ni van fer subhasta, ni van fer res, perquè sabien que com jo no havia tot ningú. I allò ha sigut... Sí, he estat 20 anys, jo, 20. Mare meva. 20 anys allí. Ja no tenia son ni res, i que estava allí. Sí. Que fort. Això estava alquilat ja, i jo estava allí sol, ja no treballava tot. Tothom estava allí. Clar. Obria tots els fills de setmana allí, en hivern també. Allí feia bon sol i allí jo estava 7-8 taules i allí jo paella. I ara, per una mica de poques paelles, Juan Carlos. Allí tota hora ficat, en mi. Paelles que les feia jo, que allà de pressa fer paelles i n'hauré fet 300 allí, de paelles. Tot per mi, eh? No per d'altri, tot per donar-ho. Que meravellat.
maravilla. Allí en hivern venien ell, venia el cunyat, que era Manolo, no sé si el coneixeràs, el cunyat de Juan Carlos, no l'home no de Reyes, ja, no i tots els amics, que venien tots els amics, també venien de Burriana, que se'n van fer molt amics d'ells, i allí els diumenges allà baix, segons dissabte, vol dir, com ho havia de nit, de dia podíem estar allí bé, en hivern, a ella sempre. I allí els amos entonces eren ells. Cada temporada han hagut uns amos, perquè la gent s'ha anat casant-se i han anat anant-se, però no s'han anat mai. Clar. Perquè quan me ve la meva vegada a la caixa, allí dinar una sopa o alguna cosa i me fa... Sempre me recorda el bé que ho han passat. Tu saps el bé que ho han passat? Hombre, tu saps allò que meravella quan tu estaves? Sí. Tots en Xina, és que sempre en Xina. Que meravella. M'han volgut molt, sí, vols que te diga? Absolutament, vamos. Pues sí. És el primer que mos va arribar, sí, gent que deia que coneix, no? Tots, m'han volgut tots, i els xicos de Borriana també m'han adorat, eh? Les coses com siguen, jo no tinc res que dir d'ells, el que passa que jo, tot un ambient a Xina, doncs no m'ha agradat, però sense dir res, no l'ha tingut. Han vingut quan han volgut, però han vingut a soles. No s'ha creat un ambient d'eix ambient, a mi no m'ha agradat, jo m'ha anat massa. Si no voleu ficar, no ho fiqueu, si voleu ficar, no ho fiqueu, però això ha sigut el meu bé a la gent que ha tingut, perquè ara encara me fan els pares. Ja que falta fas els postos perquè el meu fill estigui a gust. Ara no hi ha aquest ambient que hi havia. Ara no és el mateix, eh? Les coses ara no és el mateix. Una, que tampoc duren en els postos res. Clar. Perquè ho obrin, en si ho traspassen, en si ho deixen. Sí, sí. Jo he sigut molt complidor, les coses com siguen. Sí, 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 sí. Així totes les dies hi havia gent, si no com ara no, ni ara és obert de nit, perquè ahir mateix ara no va venir tampoc. Jo obria totes les dies. Jo encara he tingut i s'ha de sol d'obrir totes les dies. Ho he tingut pleníssim en el desert. Ja t'he dit jo que no sé si ho acabo de dir, quan estava aquell no anava ningú, i quan estava jo, bueno, sí que ho ha dit, tancava a les 4 del matí i a les 12 del matí. Ja veus. Allí venia un xaval en guitarra, sí. I cantaven també allí dins, home, i vull dir-te jo també a vegades m'hi ficava un mental i feia la pata de cola, i vull dir-te jo, i a la mare, al Bacus, allí jo portava també davantals sí, sí, d'aixòs sí. de cuina, per allí per treballar. I allí s'omplia allò ple d'estrangeres. Totes les del Bacus me venien un dia a la setmana, el dijous, allò estava aixina. Jo havia plantes com així. Jo anava per allí per les plantes, agarrava dos roses del geranio, me les ficava a l'orella i em vaig davantar i ficava dos pals dobles i allò anava a l'aire. Però ho feia jo, no ho feia un altre, ho feia jo. Clar, el càmping estava a tope aquells. Entonces del càmping venia... Ai, venien totes de llarg, eh? La festa la feien allí. Jo tenia una amiga que la tia en Joes, l'ha tingut així, i per cert, Pison, en Moncofa, ja ahir l'entrà, perquè no volia estar lluny d'així. Ella només alçava nules, allà estava jo. Allà no lo queria per nada, però ella, allí anava en hivern, també cada vegada se'n venia, i allí hi havia ja farmàcia, hi havia ja tot. Però ella només alçava a mi, sempre allí. Jo no t'ha llis a casa, troc altra vegada, a Londres. I vull dir jo que ella... I ella mateixa portava totes les amigues, allà hi havia una muntonada de templades, claro. Que estaven al càmping. Claro. I entonces allò era bonico. Allò, això quan el Bacus, eh? Sí. No a l'estany, i després de l'estany igual. Sí. I quan vaig ser-lo d'allà davant, d'on estava el Marea, sí. Que això era el Tropic Beach, sí. allí no se podia estar de dia. Tot en biquini, allí hi havia coberes. Sí. Estava bonico també allò. No, allò vaig haver de deixar... perquè estava un poc agobiat per la faena de jo soles, tindre que amarrar-me-ho tot. Però t'he dit que no ho havia deixat mai, encara ho tindria. Perquè, encara ho alquilara. Perquè vull dir-te jo que ara no donem permís, i una vegada fet no m'ho hagueren llevat. Clar, hombre, jo crec. Allò era una meravella de posto. Quina referència. Tenia una llar per hivern, una llar que vaig fer allí en el foc. Allí estava mel, perquè allí feia molt de fred. I darrere hi havia també uns abrets, una entrada preciosa darrere, i una barra grandíssima, que feia un oval al mig i després pa que sí, la vaig fer baixeta en tapures xicotets. Jo tenia gràcia per les coses, t'ho dic de veritat. Sí, absolutament. Aquesta part d'ací baix, quan la vaig fer, això era Londres, de Bonico, que era. Esta xica, amiga meva, me va tirar molta maneta. Ara no és el mateix perquè ho ha llevat tot. Era, està ahí. Era tot tipus... Aixina, era molt bonic, ja era una meravella, que és molt gran, este part de país meu. I vull dir això de que... I així no va venir ningú, ho ha fet tot jo, eh? Tot jo. Bueno, va vindre a fer-ho, però jo tot era llit per mi, i la xica esta que va vindre. I ella va posar en bon, que no sé quina cosa era. En anglès vaig dir força, o no sé què, mucha fuerza.
I Tròpic també va ser d'ella, perquè jo no m'agradava ficar un nom com ara, per exemple, la Moita, Jota, Jota no sé què, i la gent ho canvia. Enseguida no sé què, José, o Jesús Pitarch, Jesús Puta, enseguida. Tu me comprens? I jo pues, no m'agradava aquestes coses, i vaig ficar Tròpic, que no podien canviar ningú, i en el bon, i en el bon que igual. Bueno, va triomfar. Triomfar en tots. Ara, estos que ho han agarrat, crec que volen ficar a treure Bonk. Llevaran Pirata, que es diu Pirata ara, que no ho ha dit ningú, tots han dit el Bonk. Clarament. I això. Contava Rafael Pons, que és el que tenia la Planesi, sí, que ell va tancar l'any 90 per la droga, dia, perquè hi havia massa droga i ja... No sé, tu no vas tindre problemes d'aquest tipus. Home, jo, aquests problemes no, perquè així la gent no ha vingut. Ja. Però hi ha molta gent que no ha vingut i els que venien també feien alguna ratlla, perquè jo ho sabia, però no es donava a entendre. Entraven al vàter i jo no veia res. Clar. I entonces era algú, no tots, algú, perquè ja se veia, però jo sí, sí, si ho veia, hi havia escamó. Ah. Ara, si no ho veia, se banyen. Però vull dir-te tu que no em posto, ni venda tampoc, que n'hi ha xicos rosichos que venen als bars. Sí. No, així no entran ningú a vendre res. Si se compren alguna cosa, fora. Sí. Ara penso que estic un poc més calmat, però encara hi ha. Ja, sí, algo ja. Xavaleig, doncs algun porret se fumeix. Sí, perquè sempre s'ha estilat. Has format així a mig poble de Camarero. Sí. Mare meva. Ai, vaig tenir una festa que també va venir Juan Carlos, me pareix. Uh-huh. Me van fer una festa sense saber-ho, més de 40 camareros i camareres. Ostres. Me van donar un posto a sopar, que no sabia res, i li van fer una festa que després van vindre baix, a veure si la tinc així. Van vindre baix, totes les xicueles que han tingut. Me van fer una festa per tot l'alto. Me van fer una placa que està ahí, una placa, me van fer un rellotge preciós de... bonic i bo, de... com se diu, aquesta marca que és tan bona, Longines. Longines, bueno, mare meva. Bueno, i allí van fer una festa, però vam allí ballar i vam fer allà al polideportiu, vam fer. Sí. I després vam vindre així, que sortava a Xina, i els que ho teníem, ens vam fer entrar, ens vam fer el que volguérem, vam entrar a dir la barra tots.